Bona tarda a tothom. Reprenem la sessió. La primera presentació no es farà, la de pràctiques translingües i cosmopolitisme en contextos educatius, perquè la Mireia Trencs no ha pogut venir. Per tant, passarem directament a la següent, que és la recerca Èlia, estudis de la Direcció General de Política Lingüística en ensenyament del català, presentada per Albert Favà i Anton Ferret, a més de Joan Soler, que entenc que no hi serà. Teniu els vostres 10 minuts. Endavant. El projecte Eli és similar però en un àmbit diferent. Al matí parlàvem de l'àmbit de l'empresa i ara és l'àmbit de l'ensenyament de llengua catalana a la població adulta. Aquest és un projecte de la Direcció General de Política Lingüística i del Consorci, i dins de Política Lingüística hi estan implicats el Servei de Recursos Lingüístics, que és el que gestiona tota la part d'acolliment lingüístic, tota la part de didàctica, tota la part més associada doncs, a l'ensenyament. Aquí hi ha la cap de servei, que és l'Àngels Guerrero, i també tota la part d'estudis de política lingüística, en Joan Soler, que havia de ser aquí amb nosaltres presentant-ho, però que finalment no hi ha pogut ser, l'Anna Torrijos i la Carla Bruguera, i per la part del Consorci, l'Albert Favà, que el tenim aquí. Aquest projecte parteix de la constatació que fa molts anys que s'està ensenyant català a adults en continuïtat aquí a Catalunya i amb un impacte important. 1,7 milions d'inscrits al Consorci des de l'any 1989, això és molta gent, més de 250.000 inscrits per aprendre català al Parlacat des de 2008, més de 116.000 persones, en aquest moment 125.000, si no m'equivoco, 125.000 parelles lingüístiques al Voluntariat per la Llengua, més de 80.000 inscrits als cursos de català cada any de mitjana, 146 punts d'atenció, això és una xarxa que es crea als anys 80 en un context de mobilitat i de comunicació diferent, i està escampat per tot el territori. Hi ha 146 llocs de Catalunya on s'ensenya avui dia encara català a adults, més de 200.000 participants en activitats socioculturals associades a aquests cursos, més de 6.000 alumnes anuals als cursos de català universitaris, a banda de tots aquests altres, i, a més, oferta formativa per adults a les escoles d'adults i a les escoles oficials d'idiomes. Tot aquest sistema, que neix, com us deia, als anys 80 del segle XX, evoluciona durant els anys 90, està en un moment de transformació com tota la societat. Una transformació demogràfica molt forta, que ho va començar a encarar fins i tot amb el mateix sistema i la mateixa manera de funcionar que havia tingut sempre, que és la nova arribada d'immigració als primers anys 2000, la gran arribada, últimament l'extraterritorialització, és a dir, hi ha gent d'aquí que se'n van a viure fora, per tant hi ha necessitats previsibles d'aprenentatge de català fora de Catalunya. Evidentment, tot aquest sistema ha estat impactat per la gran crisi econòmica que hem viscut, ha tingut impacte sobre els cursos, impacte demogràfic, ha caigut l'oferta de treball pública, hi havia gent que feia cursos, es formava per accedir a llocs de treball de l'administració, i els llocs de treball s'han transformat, el tipus d'habilitats lingüístiques que es demanen no són els mateixos als anys 80, als anys 90, els primers 2000, que ara, en una societat que ha canviat radicalment perquè s'ha transformat també tecnològicament. Hi ha noves fórmules d'aprenentatge, tots heu vist 50.000 mètodes per aprendre anglès que us arriben per totes bandes, per ordinador, per mòbil, etc. Hi ha una renovació molt gran dels canals lingüístics, allò que comentàvem aquest matí, la gent està tornant a escriure, escriuen amb programes de missatgeria, canvia doncs, aquells formats, aquells tipus de text que habitualment utilitzàvem per ensenyar el català. I s'han redimensionat les esferes públiques i privades. Ara qualsevol persona pot projectar ben escrit o mal escrit qualsevol cosa a tot arreu, a tothom, a través de les xarxes socials. Quin era l'objectiu d'aquest projecte? Conèixer les actituds envers la llengua i l'interès i les necessitats de la població adulta per l'aprenentatge de llengua catalana. Bàsicament, distingim una població que és la de gent que està ja actualment vinculada als cursos de català, alumnes que hi són actualment, persones que els han abandonat perquè han acabat o perquè els han abandonat senzillament, i usuaris del Parlacat, i a més, tota la població adulta de 15 anys o més susceptible d'aprendre català, que més o menys la teníem determinada a través de les enquestes d'usos lingüístics a la població. Què pretenia aquest estudi? Obtenir informació sobre les característiques que ha de tenir el sistema d'aprenentatge de llengua catalana avui dia per adaptar-lo al perfil dels ciutadans actuals. Conèixer com ha de ser el servei, com ha de ser el curs, és a dir, la idea de curs, aula, classe, clàssic, potser ha entrat en qüestió, potser no, ho volíem saber. Volíem veure si l'accés a aquesta formació era adequat, aquest sistema tan osmòtic que escampat per tot Catalunya, que a qualsevol barri
et trobaves l'oficina o el lloc on podies anar a aprendre català a qualsevol poble, si això servia en un context de més mobilitat, on la gent es desplaça per anar a treballar, etc. També si el preu era adequat amb la situació econòmica que té actualment la gent i també si la difusió que fèiem de tot el que són els cursos era l'adequada pel moment que estem vivint. I volíem conèixer també el grau de coneixement doncs, de les eines i dels recursos que tenim associats a l'aprenentatge. A banda del Consorci per la Normalització Lingüística, eines com el Parlacat, l'Optimot o el recurs de voluntariat per la llengua per estimular les converses. Això va començar l'any 2017, ha sigut un procés bastant ràpid. Comença amb una anàlisi documental, enquestes alumnes, els alumnes que han abandonat i els alumnes del Parlacat, una consulta a experts, una enquesta a la població general, tot això vinculat al mateix projecte. També una consulta a agents, és a dir, a persones que estan fent formació en aquest moment, una consulta que és el punt on som ara, que hem de fer a agents vinculats a l'organització, és a dir, a directors de centres i a coordinadors d'aquests cursos d'ensenyament, i de tot això en traurem unes conclusions d'innovació i transformació. El punt en què ens trobem ara és que som a punt de fer aquesta consulta a agents vinculats a l'organització. Però de tota la primera part ja podem donar-ne algunes clarícies. Simplement hi ha dos tipus de treball d'anàlisi, que és el que exposarem, no entrarem en temes d'acció, sinó només d'anàlisi, tal com hem fet també al matí. Hem fet anàlisi quantitativa, que és el que us explicarà ara mateix l'Albert, i també hem fet anàlisi qualitativa amb aquests grups que dèiem, experts i després agents, i ara properament agents vinculats a l'organització. Pel que fa als grups d'experts, hem treballat amb aquest perfil d'experts que veieu aquí, personalitats de prestigi en el seu àmbit, alguna de les persones que hi ha aquí presents en aquesta mateixa taula i d'altres que hi han sigut en aquests dos dies que hem estat aquí. Com veieu la llista doncs, és de persones expertes. No podem resumir la gran quantitat de coses que van sortir d'aquí, però sí que podem fer-nos una idea del tipus d'informació que hi trobàvem en aquest tipus d'anàlisi qualitativa. En aquesta diapositiva el que veieu una mica és com... Molta informació. Passem a la informació quantitativa. Amb dos minuts. Bé, ja us he dit abans, eren tres enquestes vinculades als alumnes, als antics alumnes, als alumnes que estaven a classe, se van fer 3.000 enquestes presencials i després als que havien abandonat, 400, al Parlacat i després a la població en general. De tot això, diguem-ne... us fem una lleu pinzellada. Per exemple, això és com coneix aquesta gent el Consorci, el Consorci per la Normalització Lingüística, doncs la gran majoria dels nostres alumnes el coneixen pel boca a orella. Això vol dir que hi ha molt marge de creixement pel que fa a altres mitjans. Està molt bé que sigui boca a orella, però hi ha moltes possibilitats de creixement des del punt de vista... Em referia només al presencial i abandonament, perquè l'altre per la CAT seria més complicat. Pots passar? Bé, això és una plasmació d'això, quan es preguntava, vostè coneix, com coneix els cursos de català? Mitjançant, i només un 10,4% sabien que era el Consorci per la Normalització Lingüística. Quan s'induïa aquesta resposta, aleshores era més ampli. Però tot i així doncs, hi ha un percentatge important de gent que no passa. Això són la puntuació, la valoració dels alumnes presencials i també abandonaments de diferents categories. Veieu que destaca de molt la valoració molt i molt positiva dels professors o dels tutors en el cas del Parlacat. Vol dir que aquí hi ha un capital enorme pel que fa doncs, al personal que hi treballa que podem explotar, diguem-ne. No explotar en el sentit clàssic del Karl Marx, sinó un altre sentit més simbòlic. L'altra, aquesta que anirà acabant ja, és el coneixement d'aquestes diferents eines. Veieu que les que es coneixen més són el voluntariat per la llengua i el Parlacat, mentre que Optimot i Tats en línia es coneixen poc. Evidentment, si això ho féssim un creuament amb el nivell dels alumnes sortiria una mica diferent, lògicament, però reflecteix bastant la realitat global. Ja està.
la següent presentació, l'impacte de la docència en anglès a les universitats multilingües, Maria Sabater, del grup ASEMIT de la Universitat de Lleida. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots i als organitzadors de la jornada i a vosaltres per la vostra presència. Com veieu, aquí us presentaré un projecte que realitza en el marc del Departament d'Anglès i Lingüística de la UDL i que estem realitzant dins del grup d'investigació del Cercle de Lingüística Aplicada. Llavors, abans de presentar-lo, presentaré una visió molt macro, quatre pinzellades només. Volia dir que he vist moltes connexions, i després potser en podrem parlar al temps de discussió, amb altres grups de recerca que treballen en àrees afins. Nosaltres el que investiguem, li hem posat les sigles en anglès a SEMI, Towards the Empirical Assessment of the Impact of English Medium Instruction. I bàsicament el que volem entendre és quin impacte té la docència en i mitjançant l'anglès en el sistema universitari públic multilingüe català. Com veieu aquí, hem dividit l'anàlisi i l'exploració d'aquest impacte de la docència en anglès en tres grans branques. En primer lloc, mirem quin impacte té la docència mitjançant l'anglès en l'aprenentatge i l'ensenyament de les llengües, mirem pràctiques lingüístiques, recursos comunicatius i recursos... Ai, perdoneu, se sent bé? Aquí? I recursos multilingües, tant per part del professorat que imparteix la docència en anglès com per part de l'alumnat. I també ens centrem en les seves ideologies lingüístiques, és a dir, les ideologies que aquests informants mobilitzen i tenen quan van a l'aula, tant el professorat, repeteixo, com l'alumnat, entorn a les llengües locals, globals, etc. La segona àrea d'investigació és l'impacte que té la docència mitjançant l'anglès en la impartició i l'aprenentatge de coneixement disciplinar. I com que hem començat, perquè estem en el primer any, de fet m'he deixat de dir que s'implementarà aquest projecte fins al 2019 i per tant hem fet un primer any de recollida de dades, doncs ens hem centrat en les disciplines que tots coneixeu, STEM, que és mirar la ciència, carreres de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. I finalment, el tercer eix en el qual voldríem explorar és l'impacte que té la docència mitjançant l'anglès a les identitats acadèmiques lingüístiques. Identitats lingüístiques acadèmiques, que són identitats que es mobilitzen a l'aula, repeteixo, per part de tots els agents socials implicats en l'ensenyament i aprenentatge a través de l'anglès, i també incloem categoritzacions socials que inclouen aspectes etnolingüístics, etc. Som 10 participants en 4 universitats diferents. Els investigadors principals són l'ICREA David Block i el doctor Guzmán Mancho Barés. Llavors, a part de la UDL, tenim especialistes en l'ensenyament, sobretot en l'estudi de l'ensenyament de l'anglès per fins específics. També tenim formadors de formadors de l'ensenyament mitjançant l'anglès a la Universitat Central PIC i un expert també a aquesta Universitat de Graz, Austràlia. Bé, aquí teniu més informació perquè repeteixo que serem molt breus, de fet no portarem quasi els resultats, sinó més aviat com ens ho han planejat. Hem començat recollint dades a la UDL i a la UPC. Llavors, de la UDL ens hem centrat en agrònoms i hem mirat carreres com veterinària i biotecnologia i a l'Escola Politècnica Superior doncs les enginyeries. I a l'UPC hem començat a mirar com funciona l'ensenyament mitjançant l'anglès a les enginyeries que imparteixen allà i també a la seu que tenen a Barcelona d'enginyeria industrial. Bé, sobre el context, crec que potser no diré res nou, seré molt breu amb 4 pinzellades. El vam emmarcar en un procés de què la exconselleria d'universitats va anomenar procés d'europeïtzació, que era agafar la universitat pública catalana i fer-la una nova manera de fer Europa. I que va ser quan es va començar a implementar les polítiques trilingües, en què es demanava que s'impartís l'ensenyament d'una tercera llengua, bàsicament anglès, com una estratègia de primer ordre. Llavors,
Per tant, pel que fa quan al panorama sociolingüístic i de la política econòmica de l'ensenyament disciplinar mitjançant l'anglès, doncs l'hem emmarcat en els processos d'internacionalització i també en les polítiques de gestió implementades de maneres molt diferents a cada una de les universitats públiques que es basen en el trilingüisme. Per exemple, intentant entendre i investigant doncs, les polítiques d'intervenció com ara que a finals de, en principi de l'any acadèmic 2018-2019 es requereix que l'alumnat demostri un nivell B2 del marc de referència europeu en terceres llengües, bàsicament l'anglès. La segona pota del marc teòric, així ja acabem el marc teòric, doncs bé, hem agafat com a punt de partida el que hem recollit, sobretot el que s'ha anat publicant de l'anglès, la docència mitjançant l'anglès com a llengua estrangera, incloem també tot el que s'ha estudiat de CLIL, etc., el debat que hi ha entre un, l'altre, etc., aprenent, bevent d'aquest marc teòric i també de com s'ensenya l'anglès per finalitats específiques. Els hem agafat, perdoneu, els hem agafat com models teòrics, vaig enrere, disculpeu, a veure, ara m'he despistat. Els hem agafat com a models teòrics, on som? Aquí. I llavors ens hem preguntat, molt bé, doncs amb quins materials l'ensenyen, aquí, per què, en quins moments, a quines disciplines, amb quines conseqüències i amb quins resultats per l'aprenentatge i la docència de l'anglès i de les altres llengües del sistema universitari públic català. I això per una banda, i per l'altra banda també ens hem preguntat i si hi ha quines necessitats emergeixen d'aquí. És la part de l'estudi que voldríem realitzar, sobretot en connexió amb les polítiques d'intervenció que s'estan duent a terme. Bàsicament, entendre-les des del punt de vista de tots els agents socials implicats. Aquí és on volia anar, disculpeu que us hagi manejat una mica, així us despertava. Molt bé, el com. Doncs hem recollit una metodologia, hem fet servir una metodologia mixta, hem recollit dades, 5 tipus de dades, tant qualitatives com quantitatives. Hem començat amb el número 1 que teniu aquí, que és observació participant a l'aula, els passadissos i els despatxos, tant dels agents que implementen, del professorat que implementa les classes mitjançant l'anglès, com de l'alumnat. També hem fet gravacions en àudios, en vídeo. Ara, per exemple, de moment a l'Autònoma, a tall d'exemple, hem seguit 6 assignatures, hem fet visites cada 2 setmanes, hem mirat de combinar l'observació i la gravació de classes teòriques, de classes més pràctiques, laboratoris, etc. Hem mirat de combinar els 2 semestres, etc. En segon lloc, hem inclòs una cosa que li hem anomenat logs, que són enregistraments en àudio, via e-mail o via WhatsApp, a títol individual, que ens envien després de cada classe observada el professorat i també l'alumnat. I els hem donat 8 pautes que les guiïn i bàsicament els hi demanem en aquests enregistraments. Si us plau, expliqueu-nos com ha anat la dinàmica de la classe i com us heu sentit. Després veurem un exemple. Ja està. El tercer aspecte que hem inclòs quant a dades són les entrevistes semiestructurades. Amb els instructors van fer just abans de les seves observacions i després de les observacions, els hem anat seguint una mica. I amb l'alumnat el que hem fet ha sigut entrevistes grupals, focus groups més grans i més petits al llarg del curs. Quan a dades quantitatives vam incloure qüestionaris perquè volíem entendre les seves trajectòries acadèmiques, lingüístiques, les seves expectatives, els nivells en què venien, etc. També hi hem inclòs un test de nivell abans de les classes que estan a les quals assisteixen, etc. I com a materials visuals també hi hem inclòs una sèrie de dades que són no només les nostres notes de camp, sinó també els apunts del professorat, de l'alumnat, els seus informes de laboratori, les presentacions orals que havien de fer, i com que és la part que m'agrada més, ensenyaré 4 exemples molt ràpid. La primera és, bàsicament, com transcrivim les entrevistes perquè les hem volgut modelar de manera que han estat preparades, de manera que també les recollim des de la perspectiva biografies lingüístiques. Llavors, evidentment, són pseudònims, etc. I tenim aquí el Pere, tots són informants de l'UdL, en aquest cas dient que se sent com fent una espècie de teatre perquè tots són catalans i que ho fan fent en anglès. L'Anna explicant-nos que va canviar de metodologia perquè els primers anys, a partir del 2017, a partir del 2012,
doncs l'havien avaluat molt malament a les entrevistes, llavors s'havia posat en innovació pedagògica, flip teaching, etc. Simplement és per ensenyar-vos que emergeixen moltes coses quan la perspectiva del professorat. Això és un exemple de presentacions orals de l'alumnat que en general van anar molt bé. Aquí no ho podeu veure gaire bé, però és la manera que tenim de recollir els logs, que són en àudio, recordeu, en àudio i així, que són enregistraments. Tenim, bàsicament, el llistat de l'alumnat i del professorat cada dia que els observem. A la que vaig estar seguint jo eren 25 persones, per exemple, i els hi donàvem 8 patrons que havien de seguir. I els vam apretar bastant perquè ens ho enviessin i n'hem après un munt també quan a, com es recolleixen dades sobre l'impacte de l'anglès al nostre sistema universitari. I els hi preguntàvem quins temes has tractat, quines dinàmiques a classe heu fet servir, quines llengües has fet servir, hi ha hagut preguntes, no n'hi ha hagut, quina part ha sigut grupal, quina no, etc. També quan a llengües, què és el que han après, què no, coneixement disciplinar també, què han après, què no, i les vam anar registrant així. I això és una captura de pantalla de com agafaven els ordinadors portàtils l'alumnat i s'autoexplicava les lliçons. Això són apunts. Llavors, per exemple, hi havia una classe d'una cosa molt difícil perquè vinc de l'àmbit de llengua i parlaven de biotecnologia i llavors aquesta noia, per exemple, va agafar el concepte en castellà, se'l va trobar per internet i mentre la professora explicava en anglès s'ho anava autotraduint del castellà a l'anglès. Amb això què vull dir? Que també ens dona moltes idees de com funciona aquest aprenentatge de l'anglès i en anglès. Molt bé, i ara ja vaig acabant amb la resposta de molt bé. I aquí voldríem parlar, o el per què. Doncs aquí voldríem compartir la recerca o aprendre de quatre agents socials. Primer, els estaments institucionals, universitaris i governamentals, compartir coneixement, experiències de gestió, de bases empíriques sobre les quals s'emmarquen les polítiques lingüístiques, sobretot estem interessats en el funcionament i la gestió de les polítiques d'intervenció, com repeteixo, per exemple, el requisit de tenir el B2. També hem començat a estar en contacte amb les persones encarregades dels dissenys curriculars multilingües, basat en el trilingüisme, sobretot amb persones que treballen en els contextos bilingües com el nostre, amb una llengua minoritzada, com el català. A la comunitat acadèmica, el que hem fet ha sigut seguir una mica, sobretot el professorat, les seves trajectòries lingüístiques, perquè les vam trobar molt interessant. I també voldríem estar en contacte amb l'alumnat a veure on va parar en el món professional. I finalment, doncs, a la comunitat investigadora, amb vosaltres, els projectes que he vist també, sobretot ens interessaria saber la vostra perspectiva o el tipus de recerca o com encareu el rol de l'anglès al sistema universitari quan a les jerarquies lingüístiques i els ordres sociolingüístics de les llengües globals i locals. En particular, estem interessats en veure què heu trobat o com enteneu el rol i l'encaix de l'anglès en el nostre sistema universitari públic català. Aquí teniu les dades, si voleu estar en contacte, i gràcies per la vostra atenció. Diu el programa que ara tenim 15 minuts de discussió. No sé si potser millor que vinguéssiu aquí, Toni i Albert. I tenim, per tant, dues intervencions molt, molt interessants i riques sobre política lingüística educativa. Alguna pregunta? Hola, jo si puc volia fer una pregunta a cadascun. A l'Albert i a l'Anton. Us volia demanar si us havíeu plantejat fins a quin punt el fet que la mateixa institució un estudi sobre l'efectivitat de la pròpia institució, si això doncs, pot influir els resultats, perquè hi ha una qüestió aquí jeràrquica de qui m'està demanant que el que estic fent, però ens coneixem tots, pot haver-hi doncs, conseqüències, etc. És a dir, pel que fa als experts ho entenc, vull dir, no hi ha problema, però pel que fa als mateixos investigadors investigant els companys pot crear un biaix complex, no? I ja que tinc el micròfon el faig a la Maria. Maria,
En la meva experiència, jo m'identifico molt amb aquesta, amb el que deia aquest docent, de tens aquesta sensació de fer teatre, sobretot quan fas una assignatura en anglès amb persones que potser coneixes d'altres cursos fins i tot, però aquest fer teatre canvia radicalment quan tens alumnes Erasmus a l'aula, perquè de sobte aquell teatre desapareix, no? Tot i que segueix sent-hi una mica. Llavors volia saber si teniu en compte en el vostre estudi aquest element, no, de la presència d'alumnes Erasmus o no, perquè a mi em sembla que té un impacte molt alt en la docència i també l'experiència dels alumnes que s'ho acaben creient molt més. Les persones contestin sense... quan... és una institució la que fa, no ho saps mai, no? Però cal tenir en compte que primer ho feia una empresa aliena, tant al Consorci com a la Direcció General, el treball de camp. I les persones d'aquesta empresa, els alumnes no coneixien aquestes persones. No era. D'altra banda, per les anàlisis que hem fet posteriors de dels resultats, no tots els resultats són excel·lents en tots els camps. Vull dir que hi ha camps que, en els quals la valoració que es fa és diferent de l'excel·lència. Per tant, també això dona una certa mesura de que finalment, quan hem fet dues enquestes, bueno, tres enquestes, però els alumnes o exalumnes van fer una enquesta als que havien abandonat el curs. I en aquest cas se'ls va trucar per telèfon l'empresa. No hi havia cap intermediari del professor ni res, i els resultats d'aquesta enquesta d'abandonament són molt congruents amb els resultats de les enquestes que es van fer presencialment a l'aula. Per tant, pensem que sempre hi ha un cert biaix, però que els resultats són bastant raonables i congruents. Pel que fa als qualitatius, que és potser on pots tenir aquesta sensació, especialment si es treballava amb empleats, vaja, amb professorat, etc., el que aquí hem posat com a consultes agents, ho vam fer de manera, treballant també amb una empresa externa que ens va ajudar a muntar-ho perquè no hi hagués aquest problema. De fet, es van fer combinant, jo per exemple vaig participar en un d'aquests i no ens coneixíem amb les persones i no hi havia cap mena de possibilitat d'influència. Es va parlar amb llibertat absoluta. La sessió que vam fer prèvia amb agents va servir justament per intentar trencar qualsevol mena de restricció i donar-los confiança absoluta que podien parlar amb llibertat i el resultat és que van parlar amb llibertat i van sortir un munt de coses, d'enfocaments diferents, de crítiques, de coses elogioses, etc., que jo crec que, no, que aquest efecte no es va produir. Es va vetllar especialment perquè fos així. Que s'hauria pogut anar a un organisme extern a fer-ho, per descomptat. El que passa és que aconseguir un disseny d'una anàlisi d'aquestes característiques, perquè és clar, estem parlant d'una organització que treballa amb 700 persones i força complexa, que crec que aportava més valor al fet que s'organitzés des de dins de la casa, havent-hi professionals, tant estudis o Direcció General de Política Lingüística com el Consorci amb l'Albert, fent-ho d'aquesta manera, que no pas anant a una gestió totalment externa. I pel que fa als quantitatius i a les enquestes es van fer amb empreses externes, per tant es preservaven tots els elements d'anonimat i de defensa d'aquesta llibertat, no? Gràcies per la pregunta, perquè de fet crec que és com un dels pilars sobre els quals se sustenta el per què s'implementa l'anglicization del sistema universitari públic català. Les primeres narratives que vam recollir del professorat deien que el vicerrectorat ho havia mobilitzat en part per internacionalitzar-ho, entès com atraure persones, investigadors i alumnat d'altres universitats a través de l'anglès. Llavors, el tema dels Erasmus, per ells era una motivació de passarem a fer docència en anglès, i el que em vaig trobar, i ara ja et dic que som un equip de 10 i parlo només pel microtrosset que he pogut observar a l'aula. N'hi havia poquíssims d'Erasmus a la classe que vaig observar. De fet, quasi que no n'hi havia. Llavors, per això parlaven de fer el teatre. Però sí que és veritat que en altres entrevistes amb altres professorat que evidentment tenia Erasmus a classe, mobilitzaven aquesta ideologia lingüística de
Els que venien, per exemple, recordo un cas d'una professora que parlava d'un Erasmus de Portugal i un altre d'Itàlia, que com que no sonaven nadius, doncs el seu anglès, aviam, tampoc és que aquí un tipus d'ideologia, n'hi havia un altre que era gent més crec que no recordo quin lloc, però sí que de gent que tenia un alumnat que tenia un nivell proficiency d'anglès, que havia qüestionat el professor a l'aula. És a dir, hem recollit una narrativa dient, clar, és que quan hi ha Erasmus sí que em van dir això no sona així, i sí que llavors parlaven, mobilitzaven el camp de les emocions, que és més difícil, que llavors em posava més nerviosa que no pas en una altra assignatura. A partir d'aquí hem anat tibant del fil, que passa que no ens hem centrat en el grup d'Erasmus per se, però sí que ens hem centrat en aquestes, no, ideologies, a través de mobilitzar la categoria Erasmus, com parlen ells de la docència en anglès. Interessant. Més intervencions? A mi, si em permets, ja que ningú, ara mateix, aquesta hora ben dinat, costa de pensar. D'entrada, un comentari. El requisit del B2 ha quedat en suspens. S'havia de començar a aplicar aquest any, però ha quedat en suspens i, a més, sine die. Jo havia entès que l'últim... Crec que eren 4 anys el primer que van dir, però de moment no sap ben bé quan es tornarà a demanar. Gràcies per l'apunt, perquè havíem llegit el que va dir la Generalitat el 2017, em sembla que li va dir moratòria, i havíem l'últim cop que ho havia revisat, el que jo havia entès, era a partir del 2018-19, una moratòria de 4 anys. No. De fet, gràcies per l'apunt. Crec recordar que a la Comissió de Política Lingüística del gener ens van dir que definitivament... Molt bé. Aquesta és una primera qüestió. La segona, teniu ja informació sobre la valoració que fa tant el professorat com l'alumne sobre la hipotètica reducció de coneixements, dels costos en contingut que es produeixen sobretot en situacions en què hi ha grans divergències de nivell d'anglès entre els participants dels cursos? Perquè això és una de les coses que en moltes interaccions amb gent que està en cursos d'aquest tipus acaba sorgint. Sí, doncs també una altra àrea molt interessant. Gràcies de nou per l'apunt aquest, perquè penso que és clau. I l'altre tema. Sobre el coneixement disciplinar i l'aprenentatge de llengües, entès com a llengua estrangera. Doncs, clar, tot just estem cuinant dades i, de nou, soc molt cautelosa perquè, com que som deus amb tantes facultats i tant professorat, doncs només 4 pinzellades del que jo he pogut veure en el microestudi. El professorat, vam seguir professorat que feia, impartia la mateixa assignatura de l'àmbit de ciències en castellà, en català i en anglès. I parlava, sempre enfatitzava la feinada que tenia per preparar un anglès, feia apunts metodològics com que feia servir unes altres tasques, intentava incloure-les, tots s'havien format, això m'he deixat de dir-ho, s'havien format en el CLIL, però sí que parlaven de les sobreesforç, dels costos, una mica com a ciutadà cosmopolita Hanners, de jo sol m'ho he fet, self-actualization, self-training i així. Tots havien intentat fer moltíssimes classes d'anglès perquè tenien aquesta perspectiva de que si no entraven ja amb tot aquest nivell d'anglès i amb un bagatge de jo sé ensenyar i mai, es perdien el contingut. I per la vessant de l'alumnat, algunes de les narratives que es mobilitzaven, i ho dic amb la boca molt petita, molt cautelosament, l'estudiantat tenia la sensació de que en castellà i en català haguessin anat molt més per feina. Literalment, de esto no es lo... És que més recordo la frase, esto no es lo comemos en 2 setmanes menos. Tenien aquesta perspectiva, però per altra banda, a les pràctiques reals, quan veies les presentacions orals que feien i veies l'adquisició i el bagatge que tenien en anglès també, a part de l'àrea de disciplina, que
en àrees de biotecnologia, et quedaves així de... és que t'està funcionant. I ells mateixos ho deien. Ai, sí, he fet una presentació en anglès. Llavors hi ha les dues vessants. Sí? Doncs, si no tenim més reflexions, més dubtes, més preguntes, ens donem 3 minuts per fer el canvi de dades. Moltes gràcies a tots tres. Gràcies. La següent presentació és el projecte Apinglo CAT, estudi de la intensificació de les polítiques i pràctiques multilingües en l'educació secundària a Catalunya des d'una perspectiva etnogràfica i d'economia política. Sí. I Andrea Sunyol, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Gràcies. Com podeu veure, no lliga amb el títol que hi ha a la pantalla. Això és perquè volia explicar una mica el projecte coordinat general abans de parlar del projecte APINGLOCAT, que és el que estem fent aquí a Catalunya. Bé, és un projecte, com podeu veure, és un projecte finançat del Ministeri que fa 4 anys que estem duent a terme i és un projecte coordinat amb la Universitat de Castilla-La Mancha. Però avui parlarem del que estem fent a Catalunya, que enllaça molt bé amb el que la Maria ha explicat sobre l'educació superior. Nosaltres parlarem de les polítiques de multilingüització a l'educació secundària obligatòria. Aleshores, les persones que teniu a la pantalla són les components de l'equip de Catalunya, que està al voltant, diguéssim, del Departament de Filologia Anglesa i Germanística de l'Autònoma, però que hi ha gent del Departament de Didàctica de la Llengua també de l'Autònoma i gent que està desenvolupant la seva carrera acadèmica en universitats del Regne Unit i de Suïssa en aquest moment. Aleshores, l'Andrea Sunyol, que és investigadora del projecte, està fent la seva tesi doctoral en el marc d'aquest projecte, presentarà, diguéssim, els objectius generals del projecte coordinat i la cosa més concreta del que estem fent a Catalunya i jo parlaré una mica de les línies d'anàlisi que estem seguint en aquest moment d'una manera una mica general i en 10 minuts. Espero que complim el temps que tenim. Ho intentarem. Us hem resumit en 3 grans objectius, els objectius generals del projecte coordinat, diguéssim. Primer, ens fixem o estudiem la implementació de diverses formes de provisió multilingüe, com l'Eva ha dit, en l'etapa de l'educació secundària obligatòria i estudiem o analitzem les ideologies lingüístiques, educatives i de ciutadania que es generen entorn de la implementació d'aquests programes, no? I ens fixem en les pràctiques lingüístiques dins de fora de l'aula, què passa a l'aula, però també què fan aquests alumnes un cop comencen a interactuar virtualment. Tenim dades de xarxes socials, per exemple, d'Instagram o de WhatsApp, de tots dos projectes, diguéssim. I llavors també parlem amb diversos actors per entendre els seus posicionaments en relació a aquestes polítiques, no? Hem parlat amb pares, professors, estudiants, amb personal de l'administració, també amb sindicats i amb polítics. Intentem entendre d'alguna manera quin significat o què indexa l'anglès, quin significat simbòlic té l'anglès, quin valor tenen cadascuna de les varietats d'anglès que s'ensenyen o que es parlen. I llavors tot això, amb tot això intentem entendre o veure com poden dialogar les dades d'una comunitat autònoma i de l'altra, tenint en compte que són llocs, diguéssim, amb unes realitats molt diferents, no? És a dir, les dinàmiques lingüístiques, socioeconòmiques i polítiques de Castilla-La Mancha i de Catalunya són força diverses. I una mica amb l'objectiu d'anar una mica més enllà de les polítiques que es fixen molt en aspectes pedagògics, no? I entendre, perdoneu, tinc la veu una mica malament, i entendre, diguéssim, més enllà d'aquesta agenda... sí, no, ja estic bé. De fixar-nos en l'aprenentatge o en els resultats d'aprenentatge, doncs una mica una dimensió més que va més enllà per entendre com funcionen les institucions, per exemple, les condicions laborals del professorat, etc. No? Per tant, una perspectiva més que té en compte l'economia política. Per fer això, partim de l'enfocament de la sociolingüística crítica. Entenem que la llengua
és central per entendre com es generen les desigualtats. I diguéssim, des del nostre posicionament entenem que la política lingüística i la pràctica, sobretot la pràctica d'aula, són un tot, no són indestriables l'una cosa de l'altra, i que no podem analitzar què està passant en les pràctiques, com s'implementen aquestes polítiques, com es viuen, com es fan aquestes polítiques a l'aula, sense entendre el context en el que es produeixen, el context econòmic, social, polític, que en aquest cas és el de la modernitat tardana o el de les societats postindustrials. Per tant, necessitem entendre processos com la globalització de l'economia, com la societat es transforma i com s'implementen polítiques, i sobretot també com entrem a formar part d'una societat que culturalment, no només econòmicament, és una societat neoliberal. Altres processos com la comercialització de l'educació i com es mercantilitzen les escoles, però també les llengües, i com tot això té a veure o influencia o relaciona amb processos de precarització laboral o amb la creació dintre de les aules de subjectivitats alineades amb les idees del neoliberalisme. No? Llavors, l'estudi és una etnografia crítica en múltiples contextos. Ara explicarem les escoles on hem recollit dades, però per tant és un estudi longitudinal, holístic i situat, és a dir, sobre el terreny. Intentem posar en diàleg dades, les lògiques, aquests espais i com es posa, o sigui, com amb la triangulació de tots aquests elements, com es posen de manifest conflictes, tensions, ambivalències, contradiccions i què volen dir. No? Per tant, posem el focus en la realitat molt micro de què està passant en aquella aula o de com funcionen les interaccions, de com funcionen les pràctiques, però també llavors és indispensable posar-ho en diàleg amb els processos més macros. Perdoneu, eh? No. Llavors, en el cas de Catalunya, a Castilla-La Mancha han fet la recollida de dades a 4 centres. En el cas de Catalunya tenim 3 centres, un centre que és privat internacional, un centre que és concertat religiós i un centre públic. Com veieu, de mides lleugerament diferents, però són 3 centres força grans. Tots imparteixen secundària, alguns imparteixen també altres etapes educatives. Un dels centres, que és el Centre Internacional, té una política lingüística trilingüe, que vol dir que tenen 3 llengües oficials i que les classes s'imparteixen equitativament, diguéssim, amb un 33%, si això és possible, en cada llengua. I el que ens agradaria destacar és que les diguéssim, polítiques d'aprenentatge de llengües estrangeres són força diferents. En aquest cas, a l'escola privada internacional es tematitza molt l'aprenentatge de llengües estrangeres, i és molt important que els nens aprenguin una segona llengua estrangera obligatòriament des de que són molt petits. Llavors, aquests nens fan xinès mandarí des de que tenen 4 anys fins que fan 6è, i en aquell moment han de triar obligatòriament si volen continuar fent xinès mandarí o si volen escollir francès o alemany. Però tots han de fer una segona llengua estrangera, cosa que no passa en els altres centres, que tenen sí l'anglès com a llengua obligatòria, però l'assignatura de segona llengua estrangera és una assignatura optativa. Sí, llavors, algunes d'aquestes escoles en els darrers anys han començat a implementar alguns programes complementaris, extensius, que d'alguna manera, extensius del currículum, que d'alguna manera estan, d'alguna manera no, estan directament relacionats amb les assignatures de llengües estrangeres. Llavors, alguns participen en activitats com, per exemple, el Model United Nations, que és com una reproducció a petita escala de les trobades, i llavors o intercanvis, viatges, xerrades a càrrecs d'estudiants Erasmus, però fixeu-vos que el tipus d'activitats en un model d'escola en un altre són bastant diferents. Llavors això és ben ràpid perquè vegueu el tipus de dades que hem estat recollint. Hi ha dades més relacionades amb l'aula, observacions, notes de camp, etc. Però també hem fet bastantes entrevistes i grups focals amb estudiants i professors. I bé, llavors tenim altres tipus de dades, fotografies, documents que hem anat recollint. Bé, doncs ràpidament us explicaré algunes de les línies d'anàlisi que estem... Algunes de les línies d'anàlisi que estem seguint, i cadascuna d'aquestes línies es bifurca, vull dir, ho explicaré d'una manera molt, molt global, perquè veieu una mica per on anem. La primera línia d'anàlisi seria
l'estudi de la multilingüització, que l'entenem com a un procés, en tant que d'una banda és un continu i d'altra banda està en constant evolució, és a dir, depenent de les necessitats del mercat, de les demandes dels pares, doncs va evolucionant en un sentit o en un altre, incorporant noves llengües, incorporant noves activitats, etc. No? Per tant, per això utilitzem el procés, diguéssim, el concepte de procés. Hem vist com la multilingüització s'entén, es construeix com una pràctica de distinció, que enllaça, que es fa enllaçar amb discursos de qualitat i d'innovació educativa, com ja, per exemple, surt en l'últim informe del síndic, no? També ho hem vist nosaltres a l'escola, d'una manera problemàtica, que contribueix a normalitzar, d'alguna manera, naturalitzar les jerarquies entre centres, també dins el sistema públic, i que, d'alguna manera, això fa que el sistema educatiu cada vegada s'entén amb una lògica més de mercat i més competitiva, incloent-hi el sistema públic. I un element clau d'aquesta competició entre escoles és el projecte multilingüe, no és l'únic, però sí que és un element clau. Bueno, acabaré, La següent línia d'anàlisi té a veure amb posar en relació quins són els elements d'aquesta multilingüització, i evidentment l'anglès hi té un paper fonamental, però veiem com cada vegada més és un projecte multilingüe que no només gira al voltant de l'anglès. Les llengües europees, diguéssim, com el francès i l'alemany, tenen un pes fonamental, però també llengües que es construeixen com a més globals que les altres, i en aquest cas el xinès mandarí està agafant un paper cada vegada més important. La tercera línia d'anàlisi, que és una que a mi m'agrada particularment, és la que relaciona el procés de multilingüització i en concret les pedagogies com l'AICLE amb els processos de precarització laboral. I aquí hem vist com, d'una banda, en els centres públics, el procés d'implementació de l'AICLE, és a dir, de l'ensenyament d'assignatures en anglès, de contingut en anglès, recau sobretot, o en bona mesura, en el personal no permanent, és a dir, en els interins, com és utilitzat per les institucions, no? com una forma de vendre's, però com després el pes recau en l'individu, i hem vist narratives d'explotació, de sobrecàrrega laboral, etc. L'esforç aquest individual, però, és banalitzat, és a dir, la institució en treu un profit, però és l'individu el que fa l'esforç d'una manera que es banalitza. En els centres privats i concertats, hi ha una errada en la transparència, hem vist com hi ha una devaluació dels perfils tradicionals del docent que porta anys en una escola, etc. No? I l'èmfasi es posa en l'eficiència en la gestió dels recursos humans. Per tant, es busquen professors flexibles, que siguin molt versàtils, etc. I les persones que no entren en aquesta lògica de l'autoformació lingüística, etc., tenen un cert sentiment d'estancament professional, que no poden moure's d'escola, perquè el que es demanen al mercat, ells no tenen aquests capitals. I en quart lloc, no, hi ha una cinquena línia. Ja, deixa'm acabar només. Però és que aquesta volia explicar-la, la cinquena me la salto. Quin és el model de llengua, no? en relació a l'anglès? No? I aquí volíem veure quin era el model, si el model del nadiu encara era un model en el qual s'emmirallaven aquests centres o no. I el que hem vist és que el valor, almenys en els centres que hem analitzat, el valor del parlant nadiu és contestat, està qüestionat, d'una banda l'educació pública, perquè és legítima, hi ha tot un procés de legitimació discursiva de l'anglès no nadiu, on la correcció no és important, però sí la funció comunicativa, i d'altra banda, i sorprenentment en el centre internacional, perquè es busca la construcció d'una varietat d'anglès internacional, transmesa per professors internacionals, no necessàriament nadius, que el que busquen és que una correcció fonètica en els alumnes i gramatical, però amb uns trets fonètics que la facin no localitzable, és a dir, que no soni un anglès que no soni espanyol o català. Però, a la diferència dels centres públics, sí que es posa un especial èmfasi en la fluïdesa. I per últim, i només la dic ràpid, hem vist la presència d'extres en el currículum i com aquests extres nosaltres els hem analitzat en termes de capital especulatiu, que no hi entraré, i són, per exemple, doncs, el batxillerat internacional, programes com el batxillerat dual en França, etc. Moltes gràcies. No, no.
Aquí teniu algunes de les publicacions, si algú li interessa, doncs us les podem fer arribar. La següent presentació, Política i Investigació Universitària, el Fabi Flors. Bé, moltes gràcies a tots els que heu aguantat fins a la penúltima sessió, és d'agrair. Us presentem una línia de treball que estem treballant al CUSC de la Universitat de Barcelona, una línia de treball en política lingüística universitària que per tant lliga amb el que ha dit Maria abans i en què de fet ja portem treballant algun temps. Veniu per exemple aquesta publicació que analitza la política lingüística educativa en diferents contextos de llengües mitjanes i que ara estem, diguem, reengegant a partir d'uns ajuts de la Direcció General de Política Lingüística. Estem elaborant informes sobre dades i polítiques lingüístiques a les universitats catalanes i també enguany a partir d'un encàrrec de la xarxa Vives d'Universitats que aplega les universitats dels territoris de parla catalana per elaborar una col·lecció d'informes en el seu pla de política lingüística 2017-2018. Són 6 informes sobre diferents aspectes, la compensació acadèmica en docència multilingüe, la llengua de docència, graus i màsters, tesis doctorals, usos lingüístics institucionals, publicació i valoració de la recerca en català i intercomprensió en llengües romàniques. El que faré avui, com teníem molt poc de temps, és presentar-vos els resultats d'un dels informes que hem tancat, que és la llengua de les tesis doctorals. Molt bé, les dades les van recollir des de la Coordinació de Política Lingüística de la Universitat de les Illes Balears i per posar-vos una mica en context, diguem que la tria lingüística en les tesis és una tria condicionada perquè evidentment l'ha de saber llegir i interpretar l'autor, els seus directors, els membres del tribunal, però també perquè els resultats d'una tesi doctoral s'adrecen les troballes a la comunitat acadèmica internacional. Per tant, hi ha una pressió cap a l'ús de llengües franques acadèmiques. A més, les tesis ja no són, diguem, el producte que eren històricament, sinó que és un producte en transformació. Se volen tesis més curtes, els terminis també s'han escurçat, el disseny està més integrat en la dinàmica dels equips de recerca i, per exemple, ara Andrea està molt clar que la seva tesi està incardinada, no?, en un projecte de recerca. Es busquen productes que siguin convertibles en volums o sobretot en articles. També comencen a tindre molta importància les tesis per compendi d'articles. També les tesis en dues llengües com a resultat de la normativa per a obtindre mencions internacionals. I a més les tesis les produeixen un dels segments més mòbils de les universitats. A Catalunya el 2016 el 33% dels estudiants de doctorat eren estrangers. Per tant, tot això són factors que incideixen de manera clara sobre la tria lingüística. Molt bé, aquí teniu com a un exemple, abans d'entrar a les dades, la evolució de les tesis doctorals a la Universitat de Barcelona des de l'any 1989 fins al 2016. Per tant, és una sèrie bastant llarga. El que podeu veure és que el castellà i el català, que són al principi, estan a la part de dalt. El castellà és la llengua majoritària històricament i el català anava en segona posició, però el que és important i el que denota un canvi és que de l'1% de tesis en català al curs 1989-1990, en anglès, perdoneu, passem a més d'un 30% en l'actualitat, fins i tot sobrepassant el castellà en algun curs. I també veieu una de les línies grises que hi ha baix que fa un repunt i són les tesis bilingües, les tesis en dues llengües. Per tant, són les tendències de canvi que es poden detectar. Entrant ja a les tesis, bàsicament per a situar-vos, n'hi ha 6 universitats que concentren més del 80% de les tesis doctorals, que són la de Barcelona, l'Autònoma, la de València, les dues politècniques i la d'Alacant, i una mica per àmbits de coneixement, les tesis són sobretot de l'àmbit de l'enginyeria i l'arquitectura, encara que hi ha un 23% de tesis que no tenen l'àmbit de coneixement adscrit, per tant això podria moure's una mica, només per situar-vos. Sí? Molt bé, ara sí que entrem al tema de la llengua. Com podeu veure, el castellà en el conjunt dels territoris de parla catalana és la llengua majoritària de les tesis, un 55% de les tesis estan escrites en castellà, però ja tenim l'anglès que sobrepassa una quarta part de les tesis, el català estaria en tercer lloc, en un 11%, i després tindríem les altres llengües i combinacions que ja arriben al 6%. Això és el panorama general. Si ens fixem per universitats, el gràfic és una miqueta complicat perquè té molta informació, però en tot cas una cosa que volia remarcar és que la mitjana la teniu en aquesta fila d'aquí. Veig que vaig posar un quadre de color molt bonic i que no es veu a la pantalla. Aquí teniu la mitjana. Llavors, totes les universitats que se situen per dalt de la mitjana en l'ús del català són universitats situades a Catalunya, a les Illes o a Andorra. Només hi ha dues universitats
en què el català sigui l'opció majoritària són la de Vic i la d'Andorra, però com podeu veure, representen entre les dues ni un 25%, ni un 0,25% del total. Per tant, diguem que és una opció molt... Després tenim a sota de la mitjana tenim totes les universitats valencianes, més la Universitat d'Abat Oliva, que representa també un 0,16% del total. Per tant, diguem que aquí hi ha una divisió territorial clara. Tenim per una banda el País Valencià i la resta. Aquí també tenim dues universitats catalanes, que són la Pompeu Fabra i la Politècnica de Catalunya, però aquí el que és interessant de remarcar és que l'opció majoritària no és el castellà, sinó que és l'anglès, que és també l'opció majoritària a la Universitat de Girona i a la Rovira i Virgili. D'acord? Per tant, veiem la tendència de creixement que hem vist a la UB, veiem que en alguns llocs ja s'ha consolidat i l'anglès ha sobrepassat el castellà. Simplement molt ràpid sobre l'ús de les llengües per àmbits de coneixement. Hi ha àmbits que són més propicis a l'ús del català, que és bàsicament l'àmbit de les arts i les humanitats, on tenim una quarta part de les tesis en català. L'anglès, com veieu, només és majoritari al camp de les ciències experimentals. En l'enginyeria i l'arquitectura també hi ha una presència molt important, però encara no arriba a ser majoritària. No sé com vaig de temps. Sí? Perdoneu. Encara queden 4 minuts, llavors recuperem. Molt bé. Conclusions rapidíssimament. El castellà continua sent l'opció majoritària. He posat un encara perquè, com veieu, la tendència és que el castellà va perdent presència en les tesis. L'anglès creix, ja sobrepassa el 25% en el conjunt i és predominant a 4 universitats catalanes. Tenim diferències territorials clares en l'ús del català com a llengua de les tesis doctorals i el català té més presència però sempre minoritària en les arts i les humanitats. A partir d'aquí, el que havíem volgut extraure també o el que demanava la xarxa Vive seran algunes recomanacions sobre la promoció de l'ús del català dins de les tesis. Llavors hem identificat algunes vies. D'una banda, hi ha uns incentius que ja existeixen, que són premis a les tesis elaborades en català, és assessorament lingüístic gratuït en algunes universitats, etc. Per tant, per aquí és una via d'incentiu. Una altra via és promoure no la redacció de la tesi per complet en català, però sí usos parcials en les tesis que són bi o plurilingües i, per exemple, per posar un exemple, les normatives de doctorat podrien especificar que el resum, la introducció, les conclusions, per exemple, de les tesis elaborades per compendi, que normalment són articles publicats en anglès o en castellà en revistes internacionals, se puguen fer en català. Per tant, que tinguem una presència encara que sigui diguem, parcial. I finalment, i aquest és el punt on crec que volíem fer més incidència, és que evidentment les tesis doctorals van adreçades a la comunitat científica internacional i per tant l'ús de les llengües franques és esperable que vagi creixent. Però on sí que podem introduir el català i on és important introduir-lo és en la difusió i la transferència dels resultats a la societat que de fet està finançant bona part de la recerca. Per tant, a través de publicacions dels principals resultats que d'alguna manera si s'incorporen en les normatives o s'incentiven d'una manera més clara poden fer que tinguem els resultats de la recerca que s'està fent al país en català en diferents formats. I ja està, crec que m'ha sobrat. Sí, a mi només deixeu-me fer una referència. A la darrere d'aquest estudi hi ha una reflexió sobre el canvi en què són, que han estat en realitat les tesis doctorals durant un temps tenint una funció social. Aquesta funció social ha canviat. De la mateixa manera que preocupa molt les institucions europees el fet que la recerca sigui accessible als investigadors i per tant hi ha una pressió creixent perquè tota recerca finançada amb recursos públics sigui en obert, hi hauria d'haver una pressió similar per tal de fer que no només estiguin oberts els coneixements que interessen als científics, sinó que el resultat de la recerca sigui accessible a les poblacions. I alerta, no ens enganyem, la major part de la població no llegeix revistes de divulgació científica en anglès ni ho farà probablement mai de la vida. És a dir, els nivells als quals aspirem de domini de l'anglès com a llengua franca no passen per fer que els alemanys, els francesos o els italians, si compren una revista de ciència al quiosc, l'acabin comprant en anglès. Això no hi serà. Per tant, hi ha d'haver una... no hi serà en un futur previsible. Hi ha d'haver un esforç per fer que el coneixement deixi d'estar tancat només en els cercles dels especialistes i faci una transferència cap a la societat. Pensem que en realitat aquest és el gran avantatge que va proporcionar el fet de saltar del llatí a les llengües nacionals.
Quan vam saltar del llatí a les llengües nacionals, el que vam fer és dir volem tenir societats que puguin opinar sobre, sobre els reptes de la vida quotidiana que es deriven del coneixement que anem obtenint cada vegada més, doncs, en ciència, en el que sigui. Podem estar d'acord que hi ha una llengua franca per agilitzar la transferència de coneixement entre científics, però això no treu que haguem de retornar aquest coneixement a la població. Es podria tancar amb això. I la següent presentació serà anàlisi de l'expressió oral en català i en castellà, un enfocament multimetodològic, Francesc Xavier Vila, Llorenç Coma Joan i Cristina Illa Mola. Jo no dic res perquè vaig vigilant. Ara sí que jo puc dir gràcies per quedar-vos fins al final, perquè és l'última presentació. I com deia en Xavier, doncs, aquí la presentaré jo mateix, però el Xavier segur que hi podrà afegir alguna cosa, si més no després de la discussió o al final. I abans de res us volíem dir quina és la situació de partida i per què vam decidir fer aquest projecte sobre l'expressió en català des d'una anàlisi longitudinal. En primer lloc, sembla ser que hi ha bastant consens que el model escolar de conjunció reïx a bilingüitzar bona part de l'alumnat tant en català i en castellà, i diverses recerques d'alguna doncs, manera avalen aquesta idea molt general, no? De bilingüitzar tota la població escolar de Catalunya. En segon lloc, és un model escolar que, amb tot, no té el focus posat en el desenvolupament de la llengua oral, tot i que ja fa molts anys que sentim gent lamentar-se que s'hauria d'haver-hi un focus en les habilitats orals, és veritat que encara no s'hi ha arribat. En tercer lloc, hi ha diverses perspectives d'anàlisi de la competència lingüística i comunicativa, i és veritat que les diferents administracions s'han encarregat durant molt de temps a fer avaluacions, tant de l'escrit com de l'oral, molt més de l'escrit que no pas de l'oral. Tenim les proves d'institucions d'avaluació, com les del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu, les anomenades competències bàsiques que coneixem, també hi ha proves de castellà de l'Institut Nacional d'Estadística Educativa, etc. D'altra banda, tenim tot el tema de l'avaluació competencial de les proves PISA, però aquestes proves, com que es fan a unes mostres tan grans, doncs no se centren en l'expressió oral. I finalment, també és veritat que tenim o comencem a tenir una sèrie d'anàlisis etnogràfiques de nivells relativament baixos, és a dir, dels neoparlants d'origen immigrat, que s'han estudiat en monografies però que encara no s'han estudiat a gran escala. Tot això ens porta a una conclusió, podríem dir-ne, d'aquesta situació de partida, i és que hi ha poca recerca sobre les característiques de les varietats parlades per les noves generacions, i entenem noves generacions per les persones que trobem a les escoles avui en dia, siguin d'origen autòcton, d'origen immigrat, etc. Tenint això en compte, en aquest projecte, que és part d'un altre projecte, ens van plantejar unes preguntes que semblen així molt generals, i a vegades fins i tot nosaltres hem discutit de si, com és que no les hem pogut contestar amb tota la recerca que tenim al darrere. La primera és com es caracteritza la competència comunicativa en català i en castellà dels alumnes al final de la primària i de la secundària. D'alguna manera, intentem mesurar l'impacte que tenen les polítiques educatives multilingües a la nostra escola en la competència lingüística que volem que tinguin els nostres alumnes en el cas del català i del castellà. Això ens porta a una altra sèrie de preguntes que són molt més teòriques i abstractes, si voleu, que són, per exemple, la número 2, com es valora la competència comunicativa, com la investiguem, com la avaluem. Jo aquí hem fet servir la paraula valorar en el sentit no tant de donar un diploma doncs, al final, sinó de com la valorem. Això, de nou, ens porta a qüestionar com definim la competència comunicativa, una pregunta clàssica en el món de la didàctica i de l'adquisició de llengües, i sobretot entomar un repte, que és el repte de la caracterització de nivells de coneixement superior. D'acord? No estem parlant d'aprenents doncs, de primer any o segon any de català o d'anglès, sinó d'alumnes que porten molts anys i que viuen en entorns multilingües. Finalment, com que aquest projecte forma part d'un altre projecte, ens interessem a veure com es relaciona la competència comunicativa, les dades del projecte que us presento, amb
altres variables sociolingüístiques que hem estudiat des del CUSC. No? La pregunta al darrere d'això és, hi ha perfils sociolingüístics relacionats amb perfils de competència lingüística? Dit d'una altra manera, quin pes té la competència lingüística en una sèrie de perfils que ja s'han investigat i que potser s'han de refer? A baix de tot teniu la sèrie de projectes que hem desenvolupat en el CUSC, segurament que molts de vosaltres coneixeu el projecte Resol perquè heu patit les presentacions múltiples sobre aquest projecte, i avui en parlaré però només molt breument. El projecte Resol, doncs, potser coneixeu més la part quantitativa, que és una sèrie de qüestionaris que es van passar a diferents alumnes, però aquí ens basem en la competència lingüística en català i en castellà de l'alumnat de 6è de primària i de 4 d'ESO, però són les mateixes persones. És un estudi longitudinal en què es van agafar una sèrie de participants quan feien 6è de primària i al cap de 4 anys es van anar a buscar, és bastant complex, però es van anar a buscar i es van trobar i es van fer les mateixes proves. La prova consisteix en una prova de competència comunicativa interactiva que dura al voltant d'uns 10-15 minuts en què els participants, alumnes de 6è de primària o de 4 d'ESO, fan de venedors d'una botiga d'animals. És una prova molt estructurada on hi ha un guió preestablert, però que els participants sovint es prenen com una mena de joc de rol. Tenen 5 targetes, com les dues que veieu aquí, que n'hi ha dues, en tenen 5 i una de mostra, en què ells tenen una botiga d'animals i han de vendre un animal perquè ve un client, en aquest cas l'investigador, que va a comprar un animal perquè és l'aniversari del seu nebot i no té experiència. D'acord? Llavors, aquestes proves es van fer a Mataró, a Manlleu i a Sabadell, i tenim, aquí ho podeu veure a la taula, els mateixos informants la van fer en català i en castellà i després els mateixos informants ho van tornar a fer en català i en castellà, els animals eren diferents i la informació era diferent quan aquestes persones estaven fent quart d'ESO. D'acord? A més, es va intentar que aquests participants, que veieu que a 6è de primària, a Mataró n'hi havia 56 per català i a 4 d'ESO n'hi ha 43 perquè alguns es van perdre pel camí perquè no es van poder identificar o perquè havien abandonat el sistema escolar, havien anat a viure a un altre lloc, etc. Es va intentar que representessin tres grups, que eren catalanoparlants inicials, castellanoparlants inicials i amazigòfons inicials. A més, potser alguns ja ho coneixeu perquè coneixeu el projecte Resol, també tenim dades dels mateixos informants quan feien primer d'ESO. No? És el cas sobretot de Sabadell, que tenim dades d'aquests informants quan fan primer i quart d'ESO, però no en tenim quan feien 6è de primària. Per la part que us volem presentar avui, que és la de l'avaluació de la competència comunicativa, el que vam fer en primer lloc és fer un estat de la qüestió sobre l'avaluació de la competència lingüística i comunicativa en català, que ja vam publicar fa molt de temps, i a partir d'aquesta obra i amb l'evolució que n'hem fet, hem vist que hi ha diferents perspectives d'avaluació de la competència oral. La primera perspectiva, en podríem dir-ne, que és més de la tradicional, que és a partir de models apriorístics, és a dir, la figura del parlant nadiu és aquesta i els aprenents s'hi haurien d'acostar. Hi ha una altra perspectiva que nosaltres anomenem qualitativa o holística que tendeix a avaluar a partir de rúbriques, no? Rúbriques descriptives, i aquest és el procés, per exemple, seguit per la Direcció General de Política Lingüística per avaluar els diferents nivells del marc comú europeu, en concret del nivell C2, que és el que coneixem més. I finalment hi ha una altra perspectiva més lligada al món de l'adquisició de segones llengües, que és una perspectiva molt quantitativista i que normalment s'ha associat a un model concret anomenat CAF, de complexitat, correcció i fluïdesa. El que us volia explicar molt breument és com hem dissenyat l'eina principal per fer una avaluació holística a partir de rúbriques d'aquestes dades. Doncs, en primer lloc, ens vam formar en avaluació i a partir d'un repàs de la bibliografia vam començar a treballar en la confecció i disseny d'aquesta eina que ens permetria avaluar la competència. En primer lloc, ens vam dedicar a escoltar les dades. Aquestes dades les tenim enregistrades en vídeo, però al final vam decidir no veure els vídeos, només escoltar els enregistraments, perquè, si voleu, en parlem després. El proper pas és anotar les característiques de la competència comunicativa, normalment fent frases en positiu, no en negatiu. En tercer lloc, es redactaven els diferents escriptors. Aquests escriptors es discutien dins de l'equip.
fins que s'arribava a un consens, no gaire fàcil, hem de dir, i després s'aplicava l'eina. Però això era recurrent, és a dir, no vam arribar a l'eina i la vam aplicar, sinó que s'aplicava l'eina, hi havia problemes, tornàvem a redactar els escriptors, els tornàvem a discutir, els tornàvem a consensuar, tornàvem a aplicar-ho les dades, etc. És a dir, és bastant recurrent. Hem arribat al final a un consens després de bastanta discussió, i el consens és una rúbrica que vosaltres aquí no podeu veure, però que és una rúbrica en què definim el que és la competència comunicativa per nosaltres. És una competència que es divideix en dues subcompetències que ho podeu veure aquí baix. La primera és l'anomenada competència lingüística, seria la més tradicional, si voleu, que el desglossem en morfosintaxi, pronunciació i lèxic. Alhora, per cadascuna d'aquestes subcompetències es divideix en quatre nivells, d'acord? I aquests quatre nivells permeten una gradació de 3 graus, d'acord? Llavors això ens permet que, tot i que és una eina qualitativa, podem arribar a una quantitat. La segona part és la competència retòrica, on la subdividim en assoliment de la tasca, la interacció i la fluïdesa. Què vol dir això? Ah, fi. Acabo ja acabo. Les anàlisis que ens permetran, doncs, fer avaluacions de la competència i veure aquests nanos a 6è de primària i a 4è d'ESO quina puntuació tenien, tant holística com qualitativa o quantitativa. Contrastar els resultats de la competència mesurada d'una manera holística amb competència quantitativa, perquè a part hi ha la tesi doctoral de la Montse Cendra que fa una avaluació quantitativa, i finalment també tenim la competència declarada d'aquests participants, per tant podrem veure quin joc dona això, i finalment podrem creuar aquestes dades de competència amb altres dades sociolingüístiques. Molt breument, aquest tipus de discussió presenta molts reptes, qualsevol persona aquí que ha fet avaluació ho sap. Nosaltres, només els anomenaré, n'hem detectat almenys 5. La primera és les diferències en les tradicions i les teories de descripció i avaluació de la competència comunicativa. Ens hem adonat que no avaluem de la mateixa manera quan avaluem la mateixa persona fent una cosa en català o en castellà, per exemple, amb el mateix jutge. La complexitat de l'avaluació de la competència en L1 i en L2, aquests nanos, alguns són bilingües inicials, altres són monolingües, per tant, apliquem el mateix patró, no l'apliquem, etc. La tercera és la tensió entre la valoració positiva i negativa d'allò que fan, és a dir, ens fixem en el que fan malament o en el que fan bé. La quarta és la tensió entre allò que és holístic i general, aquest nano sona molt bé, o allò que és detallat, aquest nano no sap com es diu Gavi en català. Cinquè, la incorporació d'altres variables, com per exemple la desgana a l'hora de fer la tasca, l'ús de l'humor i la ironia. I finalment, la que sempre surt en avaluació, és la fiabilitat intra i entre avaluadors en dues llengües. Moltes gràcies. Bé, arriba el moment de la discussió. En tot cas, si voleu pujar. Jo em quedo aquí. Sí, sí. No sé si hi ha cap pregunta o estem tots ja amb les neurones foses. Deixem, en tot cas, només fer un comentari en relació amb això que deia al final en Llorenç. Una de les coses que més ens va sobtar i més ens ha costat de manejar és que realment el sistema d'avaluació del que és la llengua catalana i el sistema d'avaluació del que és la llengua castellana són substancialment diferents. Per dir-ho molt ràpid, el castellà és una llengua amb cort. És una llengua en què hi ha gent a dalt de tot i gent a baix de tot. I, per tant, tot el que és vulgar es considera inadequat. En català és una llengua que no té cort i que, per tant, que ens fa molta gràcia la diversitat geolectal. I, precisament per això, no penalitzem la diversitat geolectal, que en castellà està penalitzada. Com fem, com juguem simultàniament amb aquests dos sistemes d'avaluació realment és molt complicat. Ho dic perquè si no faré una punta per això que dius ara,
també les implicacions polítiques que té fer una certa avaluació de la competència i dir, o sigui, en la tradició de correcció, no? Dir que els resultats en castellà són molt dolents, perquè en castellà fem una avaluació molt més estricta de determinats punts, dir que a Catalunya els resultats en castellà són molt dolents té unes implicacions sociopolítiques evidents. En el marc d'un model lingüístic educatiu sota pressió judicial, etc. Per tant, que té més implicacions que no només les acadèmiques. No? Si fos aquest el cas, que no està sortint això, però si fos aquest el cas, efectivament tindria unes implicacions. Però sí que és cert que hi ha una certa vigilància axiològica i epistemològica a l'hora de fer l'anàlisi, és cert, perquè tenim un sistema sota vigilància mediàtica, fins i tot judicial. Si no hi ha més preguntes, jo volia fer una pregunta amb ells, el Xavier i el Llorenç, com a mare d'adolescents. Jo tinc la sensació que sí que es treballa una mica la llengua oral a l'escola, però és en un gènere discursiu molt concret, que és el gènere de les presentacions orals, que en fan moltes, però es limita molt en aquest gènere. No? I aleshores he vist que vosaltres ho avalueu en una altra situació comunicativa molt diferent. No? No sé si ja sé que és una mica tangencial, però enllaça una mica amb el tema de com es treballa la llengua oral a l'escola. I també ho veig a la universitat, no? Que els alumnes són superexperts a fer presentacions orals, però no els treguis d'aquí. No? Aleshores, no sé si heu reflexionat al voltant del que es treballa a l'escola, de quin gènere es treballa a l'escola i quin impacte té això sobre la producció comunicativa oral. Jo el que diria és que crec que tens molta sort si els teus fills treballen molt les presentacions i segur que tens molta sort si els teus alumnes estan molt avesats a fer presentacions, perquè els alumnes que rebo jo em poden dir que han arribat al final del grau i no han fet una presentació ni al grau ni a secundària. Això no és que m'ho digui un, és habitual que m'ho diguin. Per tant, però certament si hi ha algun gènere que es treballa és més aquest. No hi ha, per exemple, el gènere del debat, no hi ha, que és un gènere que podria ser de la polèmica pública, no hi ha gèneres centrades en el jo, en què hagin d'expertar, tot això no hi és. Per no parlar de registres més informals, que ja és un món desconegut. Ja, però això ja és una altra dimensió, en què no sabem com superar aquesta contradicció de fer emergir la col·loquialitat en català concretament en aquells entorns en què el català no té una presència hegemònica. No sabem com aconseguir-ho com a sistema educatiu i és segurament un dels reptes més importants que té el sistema educatiu. Martí Teixidor, jo soc de la Societat Catalana de Pedagogia i precisament vull parlar de l'anàlisi de l'expressió oral en català i en castellà. No és només anàlisi, des de la perspectiva de sociolingüística serà anàlisi, però jo dic que això és avaluació pedagògica i com hem de trobar la manera de fer-ho. Una clara pauta de descriptors o rúbrica i la pràctica compartida, observant, en aquest cas has dit que us limitava a l'àudio, però en el futur amb un plantejament de l'oralitat en pragmàtica i oratòria, doncs també pot jugar l'expressió oral, etcètera, perdó, l'expressivitat corporal, i per tant els docents haurien de disposar d'aquests instruments, vosaltres ho heu fet com a investigació, però els docents haurien de disposar d'aquests instruments i a base de practicar-ho conjuntament, observar un enregistrament, aniríem afinant aquesta capacitat d'avaluar pedagògica. Vosaltres planteu com anar. Jo en sociolingüística sóc aprenent o estudiós, però en canvi en pedagogia m'alegro molt que hagueu obert aquest camí, que és en el que estem treballant potser des de primària en un altre aspecte, amb l'expressió oral justament infantil i havíem d'anar pujant més amunt. Gràcies. Bé, de fet, aquest és un projecte que és una combinació de sociolingüística i també que té un esperit didàctic en el fons, no? I explícitament des del nostre punt de vista, perquè precisament podríem demanar-nos per què fem una anàlisi quantitativa i una anàlisi qualitativa, si podríem fer la quantitativa directament, no? Però la fem perquè el nostre desig seria que quan acabem aquest projecte puguem donar aquesta rúbrica, que senzilla no és, ens hauria agradat que fos una mica més senzilla, als docents i que hi hagués una mena de traspàs
i que es pogués utilitzar als instituts, segurament, perquè aquests alumnes són de secundària, sobretot, i després si se'n fa una adaptació molt bé, no? Perquè vegin una mica la complexitat d'una banda, i també l'objectiu seria, potser ja molt a llarg termini, donar exemples o mostres de persones d'un nivell alt, un nivell intermedi i un nivell baix, i en la seva, diguem-ne, competència comunicativa, perquè avui en dia hi ha uns enfocaments molt competencials, llavors aquesta prova, tot i que ja fa molts anys que es va dissenyar, és molt competencial en el sentit que es valoren coses com l'assoliment de la tasca, és a dir, aquest alumne és capaç d'arribar fins al final d'aquesta tasca, que és vendre un animal i fer una sèrie de coses, com donar recomanacions, com l'ha de cuidar, informació que té, és a dir, no se l'ha d'inventar del tot, no? Llavors, està molt bé el comentari perquè precisament, tot i que dius, vosaltres sou investigadors, només analitzeu, en aquest cas, no. Volem realment tenir un petit impacte també en aspectes didàctics. Sí, però el tema el trobo molt, molt important. Hem començat dient una mica, fent una caracterització general, que l'escola bilingüitzava la població, no? Sobre aquesta qüestió, jo crec que hauríem d'introduir tota una sèrie de matisos, no? Un, que de vegades donem la responsabilitat exclusiva a l'escola en la bilingüització de la població i perquè aquesta bilingüització tinga una efectivitat real, diguem-ne, la societat ha de crear molts més contextos interpel·lants que els que tenim avui en dia. Jo crec que la bilingüització que s'està fent en aquests moments és una bilingüització asimètrica encara, en relació amb el català. I aquesta és una de les causes fonamentals per les quals proveir d'habilitats comunicatives a l'alumnat no acaba de substanciar-se en els usos esperables a posteriori. Això ho veiem en demolingüística, veiem, no? Una mica la resposta dicotòmica de si coneixes la llengua sí o no, però quan fas l'anàlisi escalar, aleshores t'adones que hi ha uns coneixements que són forts i uns altres que no ho són. I és justament quan correlaciones els coneixements forts amb els usos quan tens resultats. Per tant, això què vol dir? Vol dir essencialment que hem de ser capaços de bilingüitzar simètricament o tan simètricament com sigui possible la població. Aquí entra, diguem-ne, tot aquest apartat que crec que feu santament de posar-hi la lupa, realment com proveir de competències a tota aquesta població, que són els ciutadans del futur, en definitiva. La pregunta que feia és, Eva, efectivament, és clau, jo diria, no? Però també anem amb els mètodes d'ensenyament de les llengües, hi ha una promiscuïtat extraordinària en les nostres aules, hi ha de les persones que enfoquen l'ensenyament encara d'una manera tremendament tradicional, amb la formalitat comunicativa i més monolítica com a horitzó, fins als nivells llindars, en definitiva, que segurament acaben, com la llei del pèndol, acaben també creant veritables problemes en la reflexió metalingüística i és molt escassa i el coneixement fort és difícil d'assolir-lo, d'altra banda, no? Em ve al cap el monogràfic de la gramàtica pedagògica que llançàveu. Per tant, és un tema fonamental ser capaços de trobar aquell punt òptim que permeta un domini substancial del repertori lingüístic, no només de la formalitat, del repertori lingüístic. És molt complex, però jo crec que el tema s'ho val tant que val la pena posar tots els esforços possibles a donar llum en aquest tema. Hola. Sí? Hola. Bueno, això no és una pregunta, és un comentari. No sé si me'n recordaré ja gaire, perquè és que són com moltes coses que m'han anat travessant el cap durant tot el dia. I és que jo no sóc mare d'un adolescent, sóc mare d'una nena de 8 anys. No? I després de sentir-vos a vosaltres, no sé si està més preocupada o si està més contenta per la meva filla. A veure, ara parlàvem de que s'ha de bilingüitzar, no? Els alumnes, bilingüitzar o potser trilingüitzar, perquè també parlàveu molt de la introducció de l'anglès o la introducció d'altres llengües.
I a mi al llarg del dia m'ha semblat detectar com dinàmiques contradictòries o processos contradictoris, perquè per una banda s'intenta potenciar molt l'anglès, ja a la secundària, a la primària també, no? L'escola on va la meva filla comença a P3 i m'hi posa tots els pèls a punta, em fes igual. La qüestió és que s'intenta potenciar molt això, i però per altra banda també sentíem aquest matí que ens deien que hi havia alumnes de magisteri, sí, del grau d'ensenyament de mestre, que arriben amb uns coneixements de català deficients. Aleshores jo em pregunto, ostres, què passa, no? Si intentem que els nens aprenguin més anglès, perquè l'anglès és una llengua de prestigi, i és veritat que és molt important de cara a la recerca que es pugui ser capaç de comunicar-se amb l'exterior, de que hi hagi una internacionalització perquè el coneixement sigui accessible a persones d'altres països, però per altra banda, el fet de poder publicar a un nivell d'ensenyament superior en català també és un element de prestigi per la llengua catalana. Llavors, què passa si tenim alumnes de magisteri que no dominen el català, i no només que no dominen el català, sinó que a sobre no estan motivats per la nostra llengua? Alguns, no dic que siguin tots, ni molt menys, no vull ser catastrofista, però és veritat que és una realitat que s'observa, no? Aleshores, trobo que, no sé, m'agradaria saber què en penseu vosaltres o com es pot fer això, perquè cada llengua té la seva especificitat, i la llengua anglesa ja té de per si guanyat el fet que és una llengua de prestigi, i per tant no la podem posar al mateix nivell que la llengua catalana, que és una llengua minoritària i que necessita una certa protecció, en la meva opinió, d'acord? I el castellà, clar, què passa, no? Anem en compte si diem que el castellà està en perill a Catalunya, no? No ho penso pas, eh? Però vull dir, això, no? El que dèiem ara fa un moment, que compte que es diu del castellà aquí, del que ens pot passar, però alhora té un recolzament en un país on és la llengua oficial i on no té cap mena de problema, i té doncs tota una població parlant a darrere i unes publicacions que li donen suport, no? Llavors, com els nostres nanos podem aconseguir que siguin multilingües sense entrar en una espècie com de paranoia total i que acabin sent incompetents o deficients en totes les llengües? La meva filla parla 5 llengües perquè va néixer a Alemanya, el seu pare és francès, i fem el que podem. No ho sé, eh? Vull dir, jo el que diré és una mica el que em sembla. Jo crec que els nens haurien d'aprendre més llengua. I com més llengua sàpiguen, més llengües parlaran. No crec que, crec que hem de defugir del model d'una llengua en detriment de l'altra, diria. Jo crec que falta sacsejar una mica l'educació lingüística en aquest país en general, que encara és, jo diria, massa formal i massa focalitzada en les estructures gramaticals, però és el meu punt de vista. Jo tinc un cert dubte que l'ensenyament de secundària, sobretot, estigui excessivament focalitzat en estructures gramaticals. És a dir, pel que jo veig de pràctiques, hi és, però ha anat caient molt. En tot cas, el que sí que diria és que una certa paranoia la tindrem segur, perquè estem buscant objectius, per la societat és diferent, i hi ha qui voldria directament que no hi hagués el català i que viu a Catalunya, que voldria això, i que té veu pública i que pagui impostos, per entendre'ns, i que vota, i hi ha qui voldria que l'anglès no fes cap mena d'ombra. És a dir, no ens enganyem, la societat és complexa, punt número 1. Punt número 2, una manera de resoldre això, la manera en què s'està intentant resoldre això és recordar que el coneixement de llengües, a diferència dels usos, el coneixement de llengües és sumatiu, vol dir que tu pots anar incrementant el nombre de coneixements, i per tant, mitjançant millores tècniques, tu pots incrementar el coneixement no d'una, sinó de dues, i de tres, i de quatre, i de cinc. Hi ha un grau per millorar didàcticament els aprenentatges. Això, de totes maneres, ho hem d'emmarcar en la realitat que els usos, sobretot el que són els usos interpersonals, no són sumatius, és a dir, són de suma zero. Si jo parlo amb una persona en una llengua, no hi parlo en una altra llengua, i si només parlo amb una llengua, hi ha un 25% de persones a Catalunya que diuen que utilitzen exactament el 0% i tenen l'opció de 0 a 100, vull dir, poden dir l'1% i el 2 i el 3, diuen 0% al català a la seva vida, és una quarta part de la població. Aquesta gent difícilment té possibilitats d'arribar a aprendre el català de cap de les maneres, ha de modificar, ha de sortir d'aquí. El que vull dir és que tenim d'una banda la possibilitat de millorar didàcticament
i això hi és, i fer-ho de forma sumativa, però ja hem de vigilar amb la qüestió dels usos, perquè si el discurs fos tant se val la llengua que parlis, perquè sempre tant se val, el resultat final és que tens un 25% de la gent que et diu doncs si tant se val, jo estic instal·lat en el 100% en aquesta llengua exclusiva. I això genera disfuncions importants. No sé si responc una mica, però coneixements, didàctica i usos són coses diferents. En el fons vull dir, necessitem, si volem que hi hagi un increment del coneixement de la llengua, hi ha d'haver espais en què hi hagi, en què el català tingui unes funcions reconegudes. Perquè si no, tota aquesta població que no l'utilitza mai encara tindrà menys incentius per utilitzar-la. Sí, sí, estic d'acord amb tu. No sé si... Bé, jo només potser afegiria que a mi em sembla que hi ha com una mena de, jo en diria, manca de rumb, moltes encara avui en dia, en la manera com la gent creu que s'han d'ensenyar les llengües. Jo crec que ens hem deixat emportar per uns moviments pendulars que anaven de tot gramàtica, gens de gramàtica, i la gent s'ha quedat com una mica perduda entremig, quan en realitat la resposta sempre és una mica la mateixa, és els dos extrems són dolents. No? Llavors, avui en dia jo crec que pots anar a escoles on hi ha enfocaments molt, molt tradicionals i formalistes i hi ha escoles on tots són projectes i encara es plantegen si han d'ensenyar la terminologia de verb, nom, adjectiu als seus alumnes. Llavors, jo en diria, jo tendeixo a culpabilitzar molt el sistema educatiu i molt poc els alumnes que arriben a magisteri, els meus alumnes, jo faig classes a magisteri, perquè ells no deixen de ser productes del nostre sistema. I quan tu informes a un alumne de primer de mestres, com és de la meva facultat, que té unes mancances molt greus en escriptura, ells et diuen, vale, ens ho podríem creure o no, és que a mi ningú m'ha dit això, és la meva primera notícia aquesta, què m'estàs dient que jo no sé fer un paràgraf? Llavors, clar, el problema és greu aquest i no és un problema també de les universitats, perquè les universitats i la seva formació tenen, diguem-ne, dues possibilitats. Una és que l'alumne et diu, a ningú m'ho va dir, i fer veure que no ho escoltes i tirar pel dret, i fer alguna cosa perquè tens una bossa important d'alumnes de primer de magisteri que no saben què és un paràgraf i per què existeix el paràgraf. No? I moltes facultats fan ull sec d'això i tiren endavant perquè em toca explicar la immersió lingüística. Llavors, jo crec que ens hem de repensar una miqueta tot. No, no és culpa per mi de l'alumne de primer de magisteri que s'assabenta d'una sèrie de coses, sinó que és culpa de tot el nostre sistema i jo diria d'aquests moviments pendulars que hi ha hagut i de desgavell ideològic que cada dia quan llegim el diari en tenim una mostra rere l'altra, quan en realitat jo diria que la base de coneixements que tenim didàctics i cognitius són bastant sòlids, no? Però això ens ha tocat viure una època on hi ha hagut aquests moviments i que sovint ens hi apuntem o s'hi apunten moltes persones sense acabar de saber per què es fa allò. No? Passa el mateix amb el cas de l'anglès. Tu has dit que la teva filla fa anglès des dels 3 anys. Vull dir, si hi ha un munt de recerca i un munt de gent que diuen que segurament no és el més important que un infant de 3 anys faci anglès, però tots els pares demanen que la seva escola faci anglès als 3 anys, llavors és un tema complex. No és culpa de la teva nena de 3 anys ni del meu alumne de primer de magisteri que no sap fer un paràgraf. No, només una cosa, perquè a mi també m'ha esclat el cap després de tot el dia d'avui, en el sentit que m'han quedat tantes idees a dins i tantes preguntes. La primera és, també parlant ara com a professor de la Facultat d'Educació, per tant, coneixent una mica la situació que estaves descrivint ara, no, Llorenç? Per descomptat que els alumnes són producte d'un sistema que en alguns aspectes no està donant resposta a les necessitats. Això ho veiem clarament. Però voldria posar sobre la taula també dues coses. La primera, relacionada amb la precarització, la mercantilització de l'ensenyament, en aquest cas superior. No? Es va impulsar fa 2 anys, jo vaig participar en el pilotatge de les proves d'aptitud pedagògica d'accés complementàries a les PAU que es fan des d'aquest any a les facultats d'educació, a totes de Catalunya, i
com descrivia la Laura Estors aquest matí, els estudiants, aquella prova pilot la van fer amb els estudiants de primer que ja eren dins de la Facultat d'Educació i els resultats eren catastròfics. És a dir, jo recordo haver corregit 76 exàmens PAP, van aprovar 3 alumnes amb la rúbrica objectiva compartida per tothom i 7 van passar del 4, és a dir, podrien haver fet mitjana si haguessin tret un 6 de l'altra prova. Clar, això és una situació que constata que és molt dolent o molt baix o molt insuficient o molt inadequat el nivell d'entrada d'aquests estudiants que ja són dins de la facultat i havien aprovat tots o havien arribat com a mínim a un 4 a les proves de selectivitat. Però què ha passat? Ha passat que després d'aquestes PAP, que serveixen a més o impliquen que l'estudiant pagui una taxa addicional a les PAU, per tant és un cost afegit a l'estudiant, aquestes PAP quan s'han implementat no ha tingut una repercussió en la disminució de matrícules. A les facultats d'educació, en el nivell en què podíem preveure que seria veient els resultats de les proves pilot. No? Jo després he intentat informar-me de com ha estat el procés de rebaixa del nivell de demanda de les PAP. Què vull dir amb això? Vull dir que si es crea un programa de millora de la formació inicial dels mestres i es crea una iniciativa com aquesta, que és per intentar doncs, que hi hagi unes competències crítiques, de raonament crític, matemàtiques i lingüístiques, que s'han de treballar més i que són indispensables perquè siguin uns bons docents, i a l'hora d'aplicar aquestes proves es rebaixa molt el nivell per un criteri mercantil, que és no fer baixar el nombre de matrícules, aquí tenim un problema que és un problema polític, clarament. No? I jo crec que aquest és un punt central i és el camí d'entrada per millorar la situació de les escoles ha de ser també millorar la formació dels mestres. El punt de partida és comú, però les aplicacions de les accions d'aquest punt de partida no responen amb el que s'esperaria o amb el que es diu que es pretén aconseguir. Això és una cosa. Pel que fa a les rúbriques que heu presentat, que m'han semblat, a mi em sembla molt interessant, perquè, per exemple, ara faig assignatures a quart, l'última assignatura de la carrera, pràctiques, de menció de biblioteques escolar, que per tant són gent més o menys lletra ferida, el nivell continua sent dubtós en alguns estudiants, en d'altres és més bo, en d'altres no tan bo, pel que fa al domini de la gramàtica, per exemple. No? I pel que fa a la competència oral és un espai molt buit, també. És a dir, la meva sorpresa ha estat que aquest any, en el marc d'un projecte ARMIF, hem anat a les escoles a parlar amb els tutors, amb les tutores, bàsicament tot eren tutores, dels alumnes de pràctiques de quart, preguntant-los que valoressin les competències lingüístiques i comunicatives, també totes aquelles relacionades amb la llengua oral, dels alumnes practicants. Jo he fet totes aquestes entrevistes i m'he endut una sorpresa molt gran, perquè jo conec aquests alumnes, veig com escriuen, els assento a la facultat, conec perfectament les seves mancances i, en canvi, el 100% de respostes de les escoles per part dels mestres tutores ha estat que venien molt formats. I, per tant, aquí hi ha un desajustament molt, molt important entre les expectatives de les universitats, que inculquem aquesta idea de heu de ser models lingüístics, que sembla un mantra, però després el que es demana de l'escola, i en cap cas voldria ara estar fent una crítica al total, no? Perquè, però m'ha sobtat molt el resultat d'aquestes entrevistes, en el sentit que el nivell que es demanava o que es percebia de formació, de competència d'aquests alumnes, es deia que era molt bo. I només una altra cosa i acabo. Sobre les tesis doctorals, clar, jo crec que som sempre en un punt, en aquesta intersecció de la transferència, la recerca, com arribar a la societat. Jo per exemple, els incentius econòmics ja hi són, més o menys, no sembla que funcionin especialment. Els compendis en què hi hagi les introduccions en català, poso un dubte que això realment qui tingui interès a difondre aquest tipus de tesis internacionalment diguin, trobin útil, no, de fer aquestes parts en català. I en canvi, la part de la transferència la veig claríssima, per mi és la via. Però què passa? Que ens trobem amb un sistema d'avaluació que no et valora pràcticament gens anar a un congrés del Centre d'Estudis Comarcals del Segrià o una publicació a la revista Xicar d'aquest mateix centre d'estudis. No? Jo hi vaig cada any, perquè com que la recerca té a veure amb això, dedico un temps a anar a aquesta presentació i a fer un petit d'aquest estil, no? Com jo, molts de vosaltres. Però vull dir que realment aquí hauríem de continuar insistint molt per aquesta via. És a dir, necessitem que es valori la transferència de la recerca en l'espai local a la gent a qui realment són els destinataris finals de la nostra recerca. No? Jo no sé
com es podria mirar d'impulsar, si teniu alguna idea, de com impulsar de manera més concreta tot això. De fet, em consta que s'estan movent coses en aquest sentit ara mateix a l'ACU, però no sé si teniu més informació o no, algú de vosaltres. Gràcies. L'Àngel. Només una cosa en relació al que dius, Esteve, hi ha un dels informes que hem d'elaborar per a la xarxa Vives que és precisament sobre la publicació i l'avaluació de la publicació de recerca en català. Ara, vull dir, la tendència cap a publicar més i més en anglès i que només s'avalua això des de les universitats també és molt clara, per tant, diguem que intentarem pensar coses, però amb poca esperança. No, jo discreparia d'això de poca esperança. El que es tracta és d'implantar la idea. La idea és que hem de ser competitius a nivell internacional i això vol dir que hem d'aspirar a publicar les millors revistes internacionals i això vol dir que hem de generar gent capaç de redactar les millors recerques en anglès, però això vol dir que el meu rector el vicerrector de recerca o de política científica ha de tenir claríssim que quan pensa en les feines que fa el seu professorat ha de tenir ha de donar incentius per les feines de transferència i alta divulgació, o transferència i divulgació. Per què? Doncs perquè això és essencial per la salut gairebé democràtica del país. Si som capaços d'implantar aquesta idea, ens en sortirem. Si no, anem cap a un sistema colonial en què hi ha una llengua que utilitzen unes elites concretes, però això no té cap importància. Us poso un exemple que fa molts anys que tinc al cap. Fa 25 anys vaig anar a un congrés a Grècia i a Grècia sobre política lingüística. I era un congrés amb molta gent amb esperit crític i tothom parlava de tothom, molta gent, molts grecs analitzant les ideologies que hi havia en els manuals per a l'aprenentatge de l'anglès. I veies grecs fent grans estudis sobre les ideologies racistes, no sé què, en els manuals d'anglès. I no hi va haver ningú a Grècia, ningú, que digués res dels manuals de grec per a estrangers a Grècia. Era fantàstic, perquè deies, tota aquesta gent està seguint els dictats d'un mecanisme que diuen, si fas això ho publicaràs millor a una revista internacional, anglesa o americana, etcètera, etcètera. Si, però no té cap importància en realitat, té molt poca importància per el que és la teva societat directament. I com això, d'exemples, n'hi ha contínuament. Aleshores, hem de ser capaços de recordar, no són les llengües que ens manen a nosaltres, som nosaltres que hem demanat sobre les llengües, punt número 1. I punt número 2, és fantàstic que tinguem una llengua franca acadèmica, però si no tenim, si la nostra llengua no és una llengua acadèmica, vegem-ho bé, els països que la seva llengua pròpia no és una llengua acadèmica són essencialment països excolonials i no han millorat en salut democràtica. Comparem-ho amb els països que la seva llengua també és llengua acadèmica, Europa. I mirem tots els índexs que vulgueu de salut democràtica i de desenvolupament, i estan millor. Jo potser només volia dir un parell de coses sobre el que ha dit l'Esteve. Sobre el tema de l'ESPAP, jo crec que potser és una mica prematur ara voler veure, després d'un any, la primera implementació, veure'n les conseqüències. Jo diria que, segurament, que les conseqüències es veuen més en unes universitats que en les altres. Per exemple, en la meva, que és una universitat pública o privada, d'acord, on tenim una bossa d'alumnat que no entra a la pública, sí que s'han notat segurament algunes coses. I jo diria que en veurem més canvis, perquè aquesta prova, tu hi vas participar, ja es va fer amb la idea que tingués un impacte en la manera d'ensenyar el batxillerat i a la secundària, és a dir, que es volia fer, volia que fos un motor de canvi també a pedagògic, això jo crec que és interessant. L'altre és que tu deies que això ho relacionaves amb un tema de mercantilització, no? Però el tema aquest de la llengua i la implementació de l'ESPAP és de mercantilització i també d'aspectes laborals. Jo sé que quan hi va haver una reunió de GANs, de facultats d'educació, hi havia algunes universitats que es quedaven amb zero alumnes a la facultat d'educació perquè cap hauria aprovat, zero alumnes, d'acord? Clar, algunes universitats, evidentment, van dir això no ho podem permetre i altres van
els van donar suport. No? La segona cosa és sobre el tema aquest que has dit d'aquesta diferència de com els mestres jutgen els nostres alumnes, i jo estic d'acord amb tu. Jo crec que a vegades aquí ens hem deixat endur per un discurs de preparar els nostres alumnes només per dur a terme aquell ofici. No? I ens agradi o no, per fer de mestre de primària avui en dia, per exemple, nosaltres fem una recerca ara sobre l'escriptura i demanem als mestres de segon i quart de primària si escriuen. La seva resposta és no, jo no escric. Per tant, diuen escric WhatsApps, d'acord? Però no escriuen, d'acord? Per tant, la pregunta és per què jo a la universitat m'entesto tant que els meus alumnes sàpiguen escriure si sé que per fer de mestre de primària pots passar perfectament sense saber escriure gaire. Llavors jo apel·laria a la cultura democràtica de formar ciutadans, perquè certament pots fer moltes coses avui en dia sense tenir gaires coneixements de llengua. Jo diria que una és fer de mestre. Ho deixo aquí per la polèmica. Però no ens podem quedar amb aquest discurs, perquè avui en dia tenim tantes ajudes, tants recursos, tantes maneres de fer les coses que hem d'apel·lar més a un discurs de ciutadà, de demòcrata, de persona que participa en la societat, en els discursos, en les discussions, amb els seus col·legues, etc. Perquè si no, et trobes que els mestres et diuen no, si jo no he d'escriure. Per tant, per què he d'ensenyar tantes coses sobre l'escriptura als meus alumnes? I a la universitat ja no t'explico el que pensen els nostres alumnes sobre el que fem. No hem pogut, hola, no hem pogut venir aquest matí, però és molt interessant el que... M'agradaria abans de marxar sentir de cada persona un resum de la idea més important que m'hauria de portar d'aquí. I això seria com la pregunta final. Doncs hi ha una pregunta abans d'això. Però abans de marxar aquí m'agradaria sentir molt resumidament una idea que em pugui emportar d'aquí, d'aquest club. A veure, sobre les tesis. Han canviat de funció social, punt número 1. Té lògica que en bona mesura s'escriguin en llengua acadèmica, en llengua franca, però no podem renunciar a fer que el català sigui llengua acadèmica. Ens hi va, en realitat, la bona part de la cohesió i la salut democràtica del país. Són tres idees, però menys no puc. Aquesta és la primera. Sobre el nostre projecte, crec que la multilingüització de l'educació és un procés imparable, però no hem de deixar de banda quines antigues i noves desigualtats està creant la multilingüització. La meva seria que és urgent saber com és la competència lingüística comunicativa en català i castellà dels nostres alumnes. Jo mentre estan ells discutint qui fa la pregunta, estic molt d'acord en el que ha dit Esteve Baix sobre les tesis, és a dir, si tu acabes la tesi doctoral, no has fet articles JCR, vas acreditat i bàsicament et diuen no vals per a fer de lector a les universitats, però si jo faig molts articles JCR però mai he fet difusió a la pròpia societat que estic estudiant i parlo de la ciència social, evidentment que m'acreditaré com a lector i em diran que endavant. Per tant, jo crec que la via aquesta de que has de fer difusió d'allò que estàs investigant i has de fer divulgació d'aquesta qüestió va lligat també amb la qüestió lingüística, és a dir, en quina llengua fas aquesta difusió. Només una pregunta que era sobre la qüestió de... No, sobre les universitats, sobre la qüestió de l'anglès. A la Rovira i Virgili, que he vist que hi havia moltes tesis en anglès, i també hi havia la Pompeu Fabra i la Politècnica i Girona. A què es deu això? Tinc una intuïció de que les petites universitats estan potenciant aquesta internacionalització per via de les tesis, però no sé si és... La veritat és que en les dades que tenim no te puc dir res perquè simplement vull dir, hem analitzat un corpus de dades, de nombre de tesis per llengua i ja està. Vull dir, no sé si tu tens alguna opinió més. Ho hauríem de mirar, però molt probablement el que tens és que hi ha un nombre de tesis molt reduït en aquestes universitats i el
nombre de percentatge d'estudiants estrangers que hi pot haver amb molt pocs alumnes més canvia i et fa pujar, l'anglès. És possible. Sí. Virgili en concret té unes línies d'atracció de determinats col·lectius estrangers, xinesos, per exemple, que generen tot una altra, sèrie de problemes. Però hi pot haver una línia. La UPC és una universitat que s'escapa a això que dius tu, que són universitats amb poques tesis. La UPC té moltes tesis, però també és on se fan només tesis de l'àmbit d'enginyeria i arquitectura, que és on l'anglès està més, se fa servir més. Per tant, té també una certa lògica. Sí que puc parlar de la URB i efectivament la cosa va per aquí. La cosa va per aquí. És una universitat que sí que té força tesis, però té un biaix claríssim cap als ensenyaments de caràcter científic, entre cometes, tot el món de les enginyeries, les químiques, la URB té un pes molt important i per això hi ha un biaix de cara a l'anglès. Bé, la cloenda. He vingut a fer la cloenda. No cal, no us moveu, home, no us moveu. He vingut a fer la cloenda, que serà rapidíssima, seré breu. Sí que volia dir-vos que des de la xarxa Cuscat estem molt contents de com han anat les jornades ahir i avui. Vull donar l'enhorabona a tota la gent que ha participat fent les seues comunicacions, els que hi són i els que no hi són. També vull donar l'enhorabona a tots els que han vingut a veure'ns, els que hi sou i els que no hi són, que en definitiva són una cinquantena de persones, una cinquantena de persones que han presentat una quarantena de presentacions, de comunicacions, i un centenar i escaig de persones que s'han estat movent en aquestes jornades amb una bona, també amb xifres interessants de streaming que s'han anat seguint. Per tant, des d'aquest punt de vista estem molt contents. De fet, aquest aparador que volíem presentar, crec que hem acomplert amb l'objectiu de presentar aquesta sociolingüística catalana tan diversificada, amb vèrtexs molt diversos, però molt inclusiva, molt oberta. S'han presentat coses certament molt interessants. Per tant, d'una banda, el nivell de continguts com a objectiu de la xarxa s'ha vist altament satisfet. De l'altra, el lobby, la creació d'un lobby, a la presentació ho vaig explicar, la voluntat de fer d'aixopluc suprauniversitari i suprainstitucional, jo crec que també ha estat altament satisfeta. Ens hem conegut molta gent, hem interactuat, hem establert aliances futures que vindran, que donaran més coneixement. I finalment el tema de la internacionalització. La internacionalització per a nosaltres serà molt important. D'aquí se'n derivarà una publicació electrònica en què hi haurà les característiques bàsiques de cadascun dels projectes que s'han presentat, amb els contactes específics en versió catalana i anglesa que intentarem traslladar, diguem-ne, al món del coneixement perquè puguen establir-se encara més interaccions. Per tant, aquesta triple via ha funcionat. La xarxa no acaba aquí la seva funció. Reconec, però ja era volgut, que no és un espai de debat. Presentant aquests flaixos i dotant de tan poc temps la discussió, difícilment podíem fer una altra cosa. Era un altre el nostre objectiu. Però l'espai de debat continuarà. Continuarà amb jornades específiques, diguem-ne més compactades temàticament, i anirem avançant. Jo crec que la nostra funció serà satisfactòria i podrem contribuir una mica a que la disciplina, a la massa crítica que hi ha al voltant de la disciplina sociolingüística catalana, tinga, diguem-ne, un futur molt bo. Moltes gràcies.